de carnaval, la balla la mossa amb el xaval, la rumba de Carnestoltes, que és el món de poques soltes. La classe Milionanits us vol anunciar que la reina acaba d'arribar. Atentes i atents, les orelles, obrir, si el favor voleu sentir. Per primer cop, jo, la nena Carnestoltes, a l'esqueix he arribat, per passar tota la setmana al vostre costat. Durant aquests dies tan divertits haurem d'anar i no res ens haurem de comprar. Dilluns maquillats anirem i molt bé ens ho passarem. Bigotis, monstres, animals, ens podeu pintar? Mares i pares segur que us poden ajudar. Dimarts de personatges de contes l'escola obrirem i sense parar tots ens divertirem. Complements actuals, llocs, caputxetes, tot solar, per així tothom podem ser divertit. Dimecres polseres i collarets haurem de portar i guapos i guapes podrem estar. Al braç, al coll o al cap ens ho podem posar i si no ho portem la cara haurem de pintar. Fixeu-vos bé, un pat tirat estrafolari haureu de portar si voleu s'ho voleu passar. Amb crestes, cues o despentinats haureu de venir si molt us voleu divertir. Divendres desconjuntats anirem i molt divertits serem. Els pantalons de pijama i una samarreta et pots posar i tots quedaran bocabadats. Divendres a la tarda disfressats pel poble anireu i quan la rua acabi el pati el meu judici celebrareu. Espero que durant aquesta setmana podeu gaudir i feu tot el que